La regidora Núria Besora haurà de tornar els diners que ha cobrat com a membre de la Junta de Govern de l'Ajuntament de Montblanc. Així ho dicta una sentència que es pronuncia sobre el contenciós administratiu presentat per Junts per Montblanc, el partit amb el que Besora es va presentar a les eleccions del 2019. Al setembre del 2020, Besora va deixar el grup municipal i un mes més tard es va integrar al govern. Tot i que el seu antic partit li va demanar que deixés l'acta de regidora, ella no ho va fer. Més endavant, amb el trencament d'agrupament catalanista, el govern en minoria d'Andreu la va nomenar membre de la Junta de Govern i tercera tinent d'alcalde l'octubre del 2021, decret que Junts va recórrer. L'Ajuntament de Montblanc ja ha anunciat que recorrerà la sentència. Andreu critica que Junts hagi conegut la sentència abans que ells. És incomprensible, és una filtració, és... ens diuen els nostres advocats una cosa mai vista en el dret civil, de que més de 24 hores abans hi hagi gent que tingui la sentència. La sentència demana a l'Ajuntament que quantifiqui les retribucions que ha cobrat la regidora i que aquesta les retorni. Besora ja ha comunicat a l'alcalde que ho farà de manera immediata, malgrat la sentència no sigui ferma. Assegura que aquests dos anys s'ha sentit assetjada pels membres de Junts per Montblanc. A mi això m'ha provocat doncs, un patiment, no? Perquè crec que aquestes quatre persones no han valorat per res la feina que jo he pogut fer a l'Ajuntament, s'ha vist. Mai m'han fet cap pregunta, mai s'han interessat per les regidories que jo he portat i crec doncs, que per molt que s'estigui a l'oposició doncs, hi ha coses que també es poden valorar i només han anat doncs, a atacar amb aquestes denúncies. Per tant, jo aquests dos anys evidentment que m'he sentat completament assetjada per aquestes quatre persones. L'alcalde, Josep Andreu, ha lamentat la judicialització constant, diu que Junts per Montblanc ha fet d'aquesta legislatura i ha mostrat el seu suport a la regidora. I la gent del PDeCAT, que l'únic que s'ha dedicat en aquesta legislatura és a la infàmia, a posar en dubte l'honorabilitat de l'equip de govern de Montblanc i que, en definitiva, el que volen és el que no poden aconseguir amb les urnes, aconseguir-ho a nivell judicial. I Junts per Montblanc donarà la seva versió dels fets en una roda de premsa que ja estava convocada per demà al matí. Montblanc Progressa, el partit de l'actual alcalde, també ha fet un comunicat donant suport a la regidora. També lamenten que Junts per Montblanc no hagi acceptat mai que Besora s'hagi mantingut, diuen, fidel al projecte de Junts per Catalunya en lloc de canviar al PDeCAT.